Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte molt antic que parla d'un castell que es va adormir i d'una princesa que esperava, somiant, el moment just per despertar. I així comença el nostre conte. Fa molt de temps, en un regne llunyà, vivien un rei i una reina que desitjaven, més que res al món, tenir una filla. I un bon dia, el seu desig es va fer realitat. Va néixer una nena petita, rosada, amb els ulls com dues estrelles. El rei i la reina estaven tan contents que van voler fer una gran festa per celebrar el naixement. Van convidar tothom del regne i també van convidar les fades, perquè en aquell temps, sabeu, encara hi havia fades al món. A la festa van venir 7 fades, vestides amb túniques de colors suaus, blau cel, rosa pàl·lid, verd menta, groc llimona. Cada fada portava un regal màgic per a la nena. La primera va dir: «Seràs la més bonica del regne». La segona: «Tindràs una veu dolça com una cançó». La tercera: «Seràs amable amb tothom». I així, una darrere l'altra, van anar deixant els seus regals sobre el bressol. Però quan només faltava una fada per parlar, va passar una cosa que ningú no esperava. De sobte, es va obrir la porta del saló. Toc, toc, toc. I va entrar una fada molt vella, amb una capa grisa i els cabells blancs. Feia molts anys que vivia sola al bosc, i el rei i la reina s'havien oblidat de convidar-la. La fada vella estava trista, molt trista. «No m'heu convidat», va dir en veu baixeta. «Jo també volia fer un regal a la nena». I amb la tristor, sense voler-ho, li va sortir una paraula dura. «Quan compleixis 15 anys, et punxaràs el dit amb una filosa i caurà un son molt profund». El rei i la reina es van quedar sense paraules, però llavors la fada més jove, la que encara no havia parlat, es va acostar al bressol amb un somriure. «Jo no puc desfer el que s'ha dit», va xiuxiuejar, «però puc fer-ho més dolç. La nena no desapareixerà, només dormirà, fins que algú amb el cor net la cridi per desvetllar-la». El rei, per protegir la seva filla, va manar recollir totes les filoses del regne. Les van guardar lluny, molt lluny, en un lloc on ningú no les pogués trobar. I els anys van anar passant. La princesa va créixer feliç. Corria pels jardins del castell. Cantava vora les fonts. Jugava amb els ocells i somreia a tothom. Era tan bonica i tan dolça com havien dit les fades. I a poc, el regne es va anar oblidant d'aquella vella maledicció. El dia que la princesa va fer 15 anys, el castell estava en festa. Però ella, curiosa com sempre, va voler explorar una torre vella que mai no havia visitat. Va pujar per una escala de pedra, amunt. A dalt de tot hi havia una porta petita i darrere la porta una velleta que filava amb una filosa de fusta. «Bon dia, avieta», va dir la princesa. «Què feu amb aquest aparell tan curiós?» «Filo, filla meva, vols provar-ho?» La princesa, sense saber res de la maledicció, va allargar la mà i es va punxar el dit. «Ai!» Només va ser un petit crit i tot seguit
Els ulls se li van tancar suaument i es va quedar dormida com un ocellet. En aquell mateix instant, al castell va passar una cosa meravellosa. Tothom, a poc, va començar a dormir-se. El rei, assegut al tron, adormit. La reina, prop de la finestra, adormida. Els cuiners, els músics, els jardiners, tots adormits. Fins i tot els coloms del teulat, els peixos de l'estany i les flames de les espelmes es van quedar quietes. I a fora, al voltant del castell, va créixer un bosc de roses. Roses blanques, roses rosades, roses vermelles. Tantes i tantes, que el castell va quedar cobert com si dormís sota una gran manta de flors. I així van passar 100 anys. Un dia, molt i molt de temps després, un jove príncep va arribar cavalcant per aquelles terres. Va veure aquell bosc de roses i va sentir al cor una veu molt baixeta que li deia: «Entra, no tinguis por». Les branques es van apartar soles, les roses es van inclinar a banda i banda i el príncep va entrar al castell adormit. Tot era silenci. El rei dormia, la reina dormia, els coloms, els peixos, les espelmes, tots dormien. El príncep va pujar fins a la torre i allà va veure la princesa, tranquil·la com una flor. Es va agenollar a prop seu i molt suaument li va dir: «Desperta, princesa. El sol et torna a cridar». La princesa va obrir els ulls a poc, com qui surt d'un somni molt llarg, i va somriure. En aquell moment, al castell sencer, tothom es va despertar. Els cuiners van tornar a remenar olles, els músics a tocar, els ocellets a cantar, i les espelmes es van encendre una altra vegada. El regne, després de 100 anys, tornava a estar despert. I aquest era el conte de la Bella Dorment, un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.